Avui ens visita l'amic Jordi Martí Font. El Jordi va néixer a Tarragona el 1969, tot i que se'l considera de Marçà, el Priorat. Llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili, bueno, he resumit molt el seu currículum, però la veritat, i màster en Crítica Literària i Llengua i Literatura Catalanes. És doctor en Filologia Catalana l'any 2015, amb la tesi Josep Llunes, la literatura obrerista i la construcció de l'anarquia en català al segle XIX. Exerceix de professor de llengua catalana i literatura i arts escèniques a secundària, vinculat a la lluita anarcosindicalista, antimilitarista i independentista. Ha participat i ha estat membre de l'Ateneu Llibertari Alomar de Tarragona, de la coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau, de Deixem de ser una illa, CGT, del col·lectiu independentista del Priorat i de diversos casals. Va ser secretari de comunicació de la CGT de Catalunya i coordinador de la publicació Catalunya, així com secretari general de la CGT de Tarragona. Ha estat cantant i guitarra del grup Llunàtics, amb qui ha publicat la maqueta Caliqueño Connection. I ha enregistrat el CD Qui la ballarà? I no tenim por. Aprofitem des d'aquí per convidar-lo en una altra ocasió per a que ens faci un petit tast d'aquest vessant. Ha fet els programes de ràdio Som uns pollastres, a Ràdio Falset, Palany Canyes, a Tarragona Ràdio, i a Sentiré de Grata, a Ràdio Terra. Ha publicat en prop de 100 capçaleres de paper, com Catalunya, Papers, El Triangle, La Directa, o el diari del Priorat, així com en portals d'informació electrònica com Llibertant.cat, Enfocant.net, Estel Negre o Poblaviu.cat. A finals del 2012 fou un dels impulsors de l'editorial Lo Diable Gros. Entre la nombrosa bibliografia escrita podem citar els últims volums del Llibre Negre 1, i que fa poc ha sortit el número 2, i que en aquests moments està en procés, suposo, el número 3, això m'ho he tret de la màniga. I el més recent, Tarragona desballestada, que el tenim aquí, per exemple, n'he portat un volum, bueno, el títol ja una mica ja es pot adivinar de què va, i us recordo, us dic que el presentarà els Serveis Territorials de Cultura aquí a Tarragona el dijous 11 d'abril. Segur que molts i moltes de vosaltres el coneixereu pel seu currículum d'implicació política, ja que ha estat regidor per la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, entre d'altres moltíssimes activitats i accions. Us deixem doncs amb el Jordi, que ens parlarà de la independència més enllà de l'Estat. Bé, me toca omplir no sé quants minuts, però sobretot quan veieu que n'hi hagi prou, si és que em passo d'aquests 10 minuts que intentaré, diguéssim, omplir, aixequeu el dit i jo m'aturo i encara parleu vosaltres, que em sembla que és més interessant segurament. Perquè vosaltres, de fet, sou els protagonistes d'un espai alliberat amb aquesta ciutat, i n'hi ha poquíssims, i al llarg de la història n'hi ha hagut poquíssims, i al segle XXI encara menys, com és aquests divendres al vespre al davant de l'antiga presó de Tarragona. No és cap ximpleria que això porti tantes setmanes fent-se gràcies a tots vosaltres, més aviat és precisament part de la república que alguns i algunes volem, perquè lliga perfectament amb el títol d'això que he de fer, que és doncs una intervenció, una agafada de micro o una xerrada curteta. Bàsicament, això que hi ha aquí avui és la independència, perquè la independència és bàsicament no dependre. I ningú ha vingut aquí a dir que ningú vingui avui a estar aquí. Per tant, no hi ha hagut cap estat que us hagi enviat precisament a proclamar la república. El mateix que va passar a l'1 d'octubre. No va haver cap estat que ens enviés a davant dels col·legis electorals ni durant el procés per tal de que acabessin obrint-se, per tal de promoure una acció de desobediència que, ho podem dir totes les lletres, és l'acció de desobediència més gran a Europa durant tot el segle XXI. Portem només 19 anys, però amb 19 anys al segle XX hi ha hagut passar moltes coses. Al segle XXI a Europa, desgraciadament, no n'han passat tantes. Ara bé, de les més importants que han passat a nivell precisament d'independència, i aquí independència utilitzarem un sentit molt gran, aquesta és una de les principals. Per què dic això? Doncs perquè si al segle XX
tothom tenia al cap que la independència de Catalunya a començament del segle XX, les poques persones que la defensaven, consistiria en ocupar l'edifici de Correus de Barcelona, per exemple, tal com havien fet els irlandesos en la seva proclamació o intent de proclamació d'independència. Avui està clar que qualsevol persona que pensés que per aconseguir la independència de Catalunya el que han de fer és anar a l'edifici de Correus de Tarragona o de Barcelona, doncs ho prendrien per boig o per boja. Tot canvia i el context del segle XX consistia bàsicament en la independència, en construir un estat i ja està. Avui hi ha estats, molts estats, que no són independents. Grècia, Itàlia, l'estat espanyol. Bona part de les polítiques econòmiques de moneda, ja no en parlo perquè està clar que no existeix cap moneda d'aquests estats, de treball, de drets socials, de tot allò que suposa l'estat durant el segle XX, avui no depenen de l'estat espanyol en aquest cas, i no dependran de l'estat català si durant aquest procés no fem moltes més coses com les que han fet fins ara. És a dir, decidim no només el fet de que construïm un nou estat, sinó que a més aquest estat és governat per la gent. No és cap cosa estranya això. Entre totes les gradacions de govern de la gent hi ha estats com el grec, que no té dret ni tan sols a plantejar doncs l'edat de jubilació de la gent que viu dintre de l'estat grec, perquè ho decideix directament el Banc Central Europeu. I evidentment l'edat de jubilació no són ni 62 ni 65. Nosaltres, a l'estat espanyol, perquè és allà on estem encara, una part de Catalunya, la resta està a l'estat francès, la resta està a l'estat andorrà i la resta, a nivell lingüístic com a mínim, està dintre de l'estat italià, tota aquesta part d'aquest tros de món on hi ha gent que quan s'aixeca al matí pot triar diverses llengües, però en pot triar una en què se saluda i diu bon dia, és més o menys la definició que feia Josep Pla del que era Catalunya, doncs aquesta definició de quan m'aixeco al matí, surto al carrer i dic bon dia i la gent em contesta bon dia, això, diguéssim, és Catalunya, doncs aquest tros d'espai de món pot decidir moltes coses, però si només el que fa és calcar allò que ja hi havia abans, el que decidirem serà gairebé res. Avui l'estat espanyol té un debat, per exemple, sobre pensions. No és un debat abstracte, és que l'absoluta majoria de les persones que estem aquí, si no ens morim abans, acabarem sent pensionistes, o ho som. Aleshores, com que afecta al 100% de la població, aquest és un debat central i centralíssim. I l'estat espanyol, com sabeu, hi ha gent que es mobilitza a favor d'unes pensions dignes i una altra gent que diu que és el que hi ha. I el que hi ha no és que no sigui possible que hi hagi unes pensions dignes, senzillament el que hi ha és el que han decidit una gent que sap perfectament que si privatitzen les pensions, aquesta gent, que són el 5% de la població, seran molt més rics. Però moltíssim més rics. Durant el segle XX hi havia un cert equilibri. El cert equilibri consistia en que per tal de que la gent no fos prou revolucionària com per fer caure el capitalisme general, doncs se donaven diverses solucions, és a dir, no es feia patir tant a la gent com se l'havia fet patir durant el segle XIX i començament del XX. Però al segle XXI no hi ha contramodel, o els contramodels són molt pocs. Per tant, nosaltres avui som un contramodel, i nosaltres ara sí que estic parlant de Catalunya. A Catalunya la gent ha decidit una cosa importantíssima, i és per això que no només l'estat espanyol ens té por, parlem-ho clar, ens té por també bona part de la Unió Europea. Per què? Doncs perquè bona part de gent que viu a l'estat francès i bona part de gent que viu a qualsevol de l'estat de la Unió Europea no vol perdre drets socials que té, perquè ningú vol anar a treballar amb 75 anys i perquè és una barbaritat fer-ho. Però tingueu clar que als Estats Units això passa. I el model és aquest. El model de la Unió Europea és aquest. Per tant, la independència més enllà de l'Estat és la no dependència ni tan sols de les polítiques que ens puguin aplicar des de fora. És possible fer-ho? Està clar que és possible fer-ho. És tan fàcil com fer i repetir allò que hem fet cada una de les vegades que hem decidit coses. En aquest país vam aconseguir la jornada laboral de 40 hores setmanals a partir d'una vaga, la vaga de la canadenca. Avui encara s'explica poc als instituts.
però és bàsic que coneguem com han aconseguit els drets socials. No han aconseguit ni un sol dret social, ni un, mirant per la tele què feien aquells que manaven. Ni quan manaven les esquerres, ni quan manaven les dretes. Mai. Perquè sempre que han mirat per la tele allò que alguns feien per nosaltres, hem vist com allò que feien per nosaltres ho feien per ells. I ells, insisteixo, són el 5% de la població estirant moltíssim. Això sí, surten cada dia per la tele. Dintre aquest 5% hi ha un 1 o un 2% que no apareix mai per la tele. Són aquells que manen de veritat. Són aquestes famílies que es van reproduint i que manen perquè tenen el poder. Són aquests que tenim aquí al davant, són els que tenim al mig de la Rambla. Faríem llistes llargues i les encertaríem gairebé totes i tots. Són aquelles que han decidit doncs, que els drets socials ja no els calen per tenir-nos callades i callats. I per tant, com que no els calen, doncs van a treure-nos tots. Però s'han trobat aquí que un procés d'alliberament nacional que consisteix precisament en que tota la població decideix un dia que vol construir, en aquest cas, una república, doncs la gent s'empodera. I empoderar-se què vol dir? Doncs decidir coses, qualsevol. Què vol dir qualsevol cosa? Doncs estar un divendres de la tarda aquí, sense demanar permís a qui ens ho hauria de dir. I no estic parlant de l'autoritat legal que fa que puguem estar aquí o no, sinó sense demanar permís a ningú més que a nosaltres mateixes perquè heu decidit venir. De la mateixa manera que aquesta ciutat fa altra gent i ha fet altra gent. De la mateixa manera que en aquesta ciutat fa la gent que es posa davant dels jutjats cada dia. De la mateixa manera que en aquesta ciutat feia la gent fins fa poc que cada primer diumenge de mes decidia que no volia que el port de Tarragona hi haguessin vaixells de guerra i per això es reunia a la plaça de Font fent actuacions també culturals per tal d'allò. Cada cop que decidim una cosa d'aquestes, el poder evidentment s'enfada molt. I cada cop que aquestes coses se sumen, i a més no són una, ni dos, ni tres, sinó moltíssimes, aleshores comencen a veure que les coses canvien. Quan la vaga de la canadenca va començar, ningú pensava, ningú tenia al cap que s'acabaria amb la jornada de 40 hores. Perquè tothom defensava, entre la gent que lluitava, que la jornada setmanal havia de ser, els més utòpics, com a mínim de 45. És a dir, com a cosa, un gran objectiu. Però va resultar que la gent va sortir al carrer un dia, dos, tres, una setmana, dues setmanes, tres setmanes, un mes, dos mesos, i aleshores, quan es van a negociar, es va dir, què voleu? Doncs que surten tots els presos que hi ha tancats a la presó i la jornada de 40 hores. I vam dir, però si això a Europa no ho fa ningú, i vam dir, clar que no, ho farem aquí. I es va fer aquí. I per això ho vam aconseguir. Perquè la gent va fer, va insistir i va acabar guanyant. La gent pot guanyar-ho tot. A l'1 d'octubre van guanyar tot. Es pensaven que quan arribaria la policia, i s'ho pensava moltíssima gent, tant d'allà com també d'aquí, tiraríem enrere i aleshores s'hauria acabat el tema. Tornaríem a casa, farien un pacte amb algun parlament, es passaríem 30 o 40 anys més amb un nou estatut i potser un canvi a la Constitució i descansaríem. Però això no va ser així. Quan a les 9 del matí la policia va atacar i la gent el que va fer va ser resistència pacífica, que és una cosa que no s'ha identificat sempre, però que ara sí que ho fa i que és tan potent que és capaç de derrotar l'Estat, aleshores es va generar un problema. Diuen que es van pegar altres amb ells i va ser així, però no perquè altres els peguessin físicament, sinó perquè cada cop que ells peguen algú la gent se'n va i aquesta vegada la gent mos vam quedar. I aquí ve el punt de desobediència que algú que està acostumat a pegar perquè l'obeixin veu que ha perdut. Perquè perd aquell qui pega quan pegant no aconsegueix allò que vol. I allò que volien era que no votéssim. Sembla ben estrany, però el 1842, en una ciutat que es diu Figueres, un senyor que es deia Do Terrades va presentar les eleccions municipals. Les va guanyar, però es va negar a jurar doncs, que seguiria fil per randa la regència d'Espartero. Espartero era aquell que manava sense ser rei, però que per això diguéssim s'anomena la regència, perquè representava. Com que no hi havia norma sobre això,
amb tot errades, va dir, soc alcalde perquè he guanyat les eleccions. I van dir, no, s'han de tornar a repetir. 1842 es van repetir 5 vegades. Cada una de les vegades, amb tot errades, que de federal, republicà i icarià, defensava que s'havia de construir un món sense exèrcit, sense diferència entre homes i dones, però allunyat d'Europa, perquè pensava que aquest espai d'Europa estava ja molt contaminat i era impossible construir una cosa nova. Ho van acabar construint a Texas, això, però és una altra història. Però tot errades va continuar. I a la cinquena vegada que va guanyar van canviar la llei, perquè s'adonaven que cada cop guanyaven més vots. Durant el mateix any, la cinquena vegada, la llei deia que si algú que guanyava les eleccions municipals no jurava donar suport a la regència Espartero, se'l tancaria a la presó. I el van tancar a la presó. El van tancar a la presó. A Figueres. La milícia, que no era exèrcit ben bé, el va alliberar dos mesos després, un dia que es va obrir la porta i va poder sortir al carrer. I caminant se'n va anar fins a Perpinyà. A Perpinyà va escriure uns textos que es deien El Pla de la Revolució. La seva revolució era la proclamació de la República Federal. I l'acompanyava una cançó que es deia La Campana. És el primer text que es va utilitzar des de les esquerres republicanes federals. Els independentistes com a tals no existien al 1842, però el més semblant eren aquesta gent, que es va utilitzar en totes les manifestacions i trobades de gent al carrer. Fins pràcticament al 1870. I el 1873, quan la república arriba, per primer cop d'una forma contemporània, quan arriba la república, que ens han explicat que va ser un guirigall i mentida, va ser una república on es van fer tantíssimes coses, com per exemple, provar, no es va arribar a fer perquè no van tenir temps, provar el 1873 que a les escoles, amb algunes escoles obreres, també anessin noies. Sembla una ximpleria, però no. Fins aquell moment les úniques noies que estudiaven eren aquelles que estudiaven precisament com ser més de missa que les seves mares. Una part de la població així petitona. La primera vegada que s'intenta escolaritzar una grandíssima part de població femenina, en aquest cas, és el 1873, a l'Ateneu Català de la Classe Obrera a Barcelona. I es fa perquè es pot fer, perquè hi ha una república que ho permet. 1874, cop d'estat de Pavia, dictadura de Serrano, i s'acaba aquesta experiència. I haurem d'esperar fins al 1931 per tornar a una altra república. Creieu que entre el 1874 i el 1831 la gent, 1931 la gent va estar aturada? Clar que no. La gent va construir espais d'autonomia, espais d'independència. Aquests espais van ser imprescindibles un cop arribat al 31 la república per tal de construir una societat diferent. Quins espais? Doncs, per exemple, el Priorat, 30 no sé quantes cooperatives que permetien a la gent viure de la seva feina de forma cooperativa. Avui també és possible construir espais així, no només en cooperatives, sinó en moltes coses, no depenent de la caixa, no depenent dels grandíssims magatzems que tenim aquí al darrere, no depenent de cada una d'aquestes estructures que són bàsicament estructures de dominació. Si aconseguim crear àmbits d'autonomia amb tots els espais, i avui això és possible, aquest és un d'ells, insisteixo, està clar que quan arribi aquest gran moment de la independència ho tindrem molt més fàcil encara per dir que la independència que volem, volem que també inclogui el dret a decidir sobre coses tan elementals com aquella que he dit al començament, i amb això acabo, com les pensions. És a dir, com el dret a gaudir de la bellesa sense haver de patir pel fet de si m'he aconseguit pagar un pla de jubilació o no. Per viure tenim dret a moltes coses. I aquestes coses les hem d'agafar i les hem de mantenir i les hem de lluitar sempre. Ho sabeu molt més que jo. Però acabo amb això. Si aconseguim crear aquests àmbits d'autonomia, aquests àmbits d'independència, la independència que tindrem podrà tindre estat o no, però existirà i serà real i absoluta. I no ens passarà com ens podria passar ara, que si decidíssim proclamar la independència de Tarragona i anéssim a proclamar-la a l'edifici de Correus de la plaça Corsini, ens prendrien com una cosa ben estranya. Segurament la independència que proclamarem tindrà totes les formes de la independència del segle XX, però sobretot tindrà algunes que seran aquelles que seran més potents, que és que en alguns àmbits de les nostres vides haurem deixat de ser dominats, i tal com deia Didac Ruiz i tal com deia Salvat Papasseit, el dia que deixem de ser dominats i dominades, la independència de Catalunya no caldrà ni tan sols proclamar-la, perquè ja existirà.